Avui, a Fins als Pistons... Són discos de moto, tio. Però, vaya puta merda, tio. Benvinguts un dia més a Fins als Pistons i avui toca un capítol molt important, ja que hem comprat rodes noves pel Citroën AX, ja que les que teníem estan fetes un nyap, i a més hem comprat un nou joc de llantes perquè tinguem diverses rodes de recanvi i ens ha sortit una oportunitat molt bona. Doncs procedim a treure rodes de l'actual AX i ens anirem al taller a posar les rodes noves i també a equilibrar-les, que és molt important. Com no pot ser d'una altra manera, començarem amb un unboxing, que són de les llantes que hem comprat noves, així que procedim. Doncs aquí són. Bé, com veieu, són unes llantes de xapa i molts direu, ostres, ja podríeu haver agafat un model una mica més maco, més ben parit, però passa una cosa, i és que les llantes de xapa són de ferro i tenen un gran avantatge en terra, i és que tu els hi pots donar cops, es poden doblegar, però no es partiran, o és molt poc probable que es parteixi. Això vol dir que amb un cop, doncs, tu amb un martell la pots redreçar, una llanta, i la pots reparar, cosa que amb les llantes d'alumini no pots. L'AX és un vehicle molt especial, ja que porta 3 forats. I és una mesura una mica rara d'aconseguir, sobretot aquí a Catalunya i a la resta d'Espanya. I és que nosaltres estem muntant les llantes de 14 polzades. Els AX, per norma general, portaven 13, fins i tot les versions GT. I era bastant raro trobar aquestes llantes de xapa en 14 polzades. Al final vaig trobar unes llantes de xapa després de mesos a la notificació de Wallapop posada, però vaig trobar una molt bona oferta, ja que són molt complicades i a vegades són molt cares de trobar, però crec que em van costar 100 euros el joc de 4 llantes, o sigui que força bé. I bueno, al final jo només necessitava 2 més, perquè són 2 rodes de recanvi les que vull portar, però al final tenir 2 rodes de 2 llantes a més sempre ve molt bé per el que pugui passar. Bàsicament canviarem aquests pneumàtics, que són uns Insa Turbo, que ja tenen 3 o 4 propietaris, o sigui que i aquí, sobretot les de darrere, estan molt cuites perquè han patit molt d'anar tocant per aquí. Estan desequilibrades totes i bueno, posats a que havíem d'equilibrar, canviarem els pneumàtics, posarem uns pneumàtics nous, que en aquest cas hem comprat uns de la marca Comforser, que ara veurem en el taller. Però bueno, primer de tot anirem per desmuntar 2 de les rodes de la X, mirarem de treure els del tren de darrere i carregarem tot el Golf. Vale, primera roda fora. Doncs ja la tenim, fora. Doncs ja ho tenim tot carregat. Estem ja al món motor, aquí amb el tiet d'en Jordi, que també treballa a la seva mare. I res, anem a descarregar les llantes i a muntar. Bueno, Jordi, estàvem aquí muntant rodes, què ha passat? Estem aquí muntant rodes i bueno, tenim unes llantes preciosíssimes. De Cinesium. I bueno, jo estava netejant la roda, aquí, com tot, veus aquí que ja estava net l'aro, una mica més net, i dic, hòstia, vaig per netejar el teu. Ups, ups. Mirem la diferència, bueno, aquí, ara està muntat. Sí, aquí. Però, bueno, aquest forat... O sigui, teòricament, això hauria d'estar més o menys així. No tot això podrit. Ah, exacte. I està molt pescat. Bueno, en fi. Una de 4. Una de menys. Una de 4. Per sort, tenim 8 llantes. I també, bona doblada que portava aquesta llanta, mira aquí. Bueno, senyal que aquesta estava ja potxa. Ja la devien desmuntar i... Això devien carnar escalfada amb el soplet i la banda. Doncs res, companys, estem aquí amb la màquina, amb en Jordi. Jordi, explica'ns per als que no són gens entesos en mecànica què estem fent aquí. Ara estem muntant rodes, ja prèviament hem desmuntat els pneumàtics. Ara primer l'entrem una mica de dalt, amb el braç ens acompanya. Aquesta màquina és semiautomàtica, no és gaire moderna, però va molt bé.
I res, les hem d'anar talonant i anar desmuntant i després les equilibrarem tot. Posant sempre una mica de grasseta, que sempre li agrada a la goma. El bo és que aquest cop són pneumàtics nous, que vam tenir molt de problema amb els pneumàtics antics que eren de tercera mà, ben cardats ja aquests pneumàtics, que ara a veure, es podrien haver rostit més, però al final... Hi ha algun tros que s'arrenca. Sí, s'han d'equilibrar i al final aquests hi ha una gran diferència, que per això els hem comprat, i és que no són recautxutats. Que això està molt bé, perquè el problema és que aquests que tenim a 130 exploten directament. Està comprovat, que ho vam comprovar a l'Uniride el 2023, tornant, uns col·legues portant els mateixos, i a 130 els hi van explotar. I hem dit, bueno, busquem, i hem trobat aquesta marca de la Xina, que es diu Conforcer, que resulta que és de les bones, perquè el nostre amic Ramon Vidal es va portar també a Marroc, que vam anar al Clàssiques de l'Atlas, les portava en el Jeep, i vam veure que molta gent les portava, els Conforcer, i en Jordi ja les havia muntat el verd, de Rides, i hòstia, van molt i molt bé, perquè a més són així tipus mixtes, que per carretera ens aniran de puta mare. Es veu, en Ramon em va dir que gasten molt poc per autopista i no anava pas lent ell, i amb un totterreno d'aquests gordos, així que jo crec que ens aniran molt i molt bé. També té molt protegit el tema del flanc, que això està guai, perquè si hem de baixar pressions guanyarem molt. Són pneumàtics molt recursos. Sí, fa molt bona pinta. En Jordi està aquí traient una mica l'òxid, important que estigui ben net abans de col·locar-les. I bueno, jo m'havia deixat una llanta i hem aprofitat per aportar dos més, i ja n'ha fet via i ja ha posat tots aquests pneumàtics, i després saltarà fer servir aquesta eina, aquesta màquina, que és per equilibrar els pneumàtics. Ara us ho ensenyarem. Vale, Jordi, explica'ns aquí. Ara, primer, el que s'ha de fer és agafar les llantes, primer els hi treus els ploms, i res, es posen en aquesta màquina, s'agafa pel mig que quedi ben subjecte, i ara el que farà aquesta màquina és introduirem els paràmetres de la llanta i sobretot de la llanta. Que són el diàmetre, no? Sí, diàmetre, amplada de la llanta i el desplaçament, diguéssim. Vale. I res, llavors les vibracions que produeix, sense cap plom, s'ha apuntat d'anar cada un dels ploms situats. Pues som-hi, aviam. Primer de tot li seleccionarem l'amplada de la llanta, amb això mirem sempre d'interior a interior, i això tenim una llanta de 5 d'amplada, ja està, ja força ample pel cotxe bé. 14 polzades. Ja posem 5, ara li mesurem el desplaçament, allà mateix, aquí, i tenim... Això a les màquines més modernes, ja tot això ho fa automàtic. Però bueno, l'important és saber aprendre a fer servir aquestes manuals. 116. És molt gran aquest balon, només no s'entén. 116, i el diàmetre exterior que ja tenim, això és 14, no? Sí. La posició dels ploms ja la tenim bé, doncs res, ara... I posem això. I ara veurem si està gaire doblada. Està força bé. Després de l'Uniride ja veurem, no? Però amb aquesta roda jo crec que no es doblarà mai. Prou bé, Bueno, 40, fora una mica, això sí. I ara aquí ja existeixen dos tipus de ploms diferents. Doncs ara buscarem un de 40 i hem de mirar a veure si és per alumini o és per ferro. La diferència, veus, és això, les llantes d'alumini tenen això més gruixut, perquè com que l'alumini necessita més secció per ser igual de resistent que el ferro, i en canvi aquest que és de ferro, doncs, més fineta, el gruix és més prima la llanta. Vale. Això s'adaptarà i un cop estigui muntat una vegada, es pot tornar a tancar, però jo recomano canviar-los, això sempre. O sigui, no reutilitzem els ploms. Per lo que costen, no els reutilitzem. I ara, veus aquí, a la màquina, ens diu que en aquesta posició, que aquí queda alineat amb aquest d'aquí, doncs a fora ens diu que hem de posar 40. Que això teòricament es marca, no? No cal. No? No cal?
llançada per veure que si en queden 5 o així, pues, algo que hi ha. Aviam. Un roda de tampo, no pots demanar. Està bé. Si vols podem provar de moure una mica el plom, però... Com vulguis, no sé. No soc partidari de posar 2 ploms separats, no. A veure, 10 amb roda de taco... No es notarà gaire, no? Això és una misèria. Vale, xavals, m'ha tocat a mi fer una de les llantes i ha sortit 55-25. Per tant, hem de posar un dels gordos. Rap bé? Sí. Aquest sí que costarà, Petit, Ho faig fatal, això, Ja. A la pràctica, això. Fatal, Fatal. Bueno, a poc anirem aprenent, Aviam si haurà quedat bé. Si queda bé, perfecte, Aviam, almenys. Perfecte. Està perfecte. Haurem de marcar la que ha sortit una mica nyigui-nyogui, que la posarem de recanvi, però bé, per ara el resultat té. Bueno, m'ha costat Déu i ajuda posar aquest últim, però hora de la veritat, Jordi, l'últim, Aviam, els altres havien sortit molt bé, Perfecte, no? Perfecte! Super, doncs a carregar-ho. Aviam... Per cert, el Golfito està en venda, Per ara serveix per portar rodes, però està en venda. Hòstia santa, tu! Ni la Michelin, És assistència Conforcer. Doncs res, ara tocarà muntar-ho. I també, en un pròxim episodi, pintar. Però bueno, per ara anirem a Can Branques. Ja estem a Can Branques i ja ha arribat aquest senyor, que també ha de fer coses a la seva xatarra. I aquí ha fet la reacció de tots els pneumàtics que hem de posar a l'AX. Què collons són aquests discos? Són discos de moto, tio. Vaya puta merda, tio. Bueno, però ara els hem de canviar, hem de posar discos ratllats i perforats de moto. Jo muntant discos d'un X3 de 320 diàmetre, 22 d'espessor i ella un puto disco de moto, tio. Però que això cardes una frenada i es trenca, tio. La mare que em va parir. Hòstia. Però... Són pitjors que Però hi ha una cosa. No necessites frenos? Si no frenes. Si no funciona el cotxe, Ara ens entenem, també. Guapos aquests pneumàtics, tio. Són Home. els mateixos que té en Jordi a la 30? Conforcer. Performance. Performance. Això és Cinesium en estat pur, nen. Quants pneumàtics tens aquí? 6 pneumàtics. Home, perdona, és un cotxe de carreres. Collons, tio, que... Hòstia, hi ha el motor aquí. Això sí que m'interessa. Bé, el que al final farem és descarregar tots els pneumàtics i els deixarem aquí perquè demà passarem a pintar-los les llantes que ja els hi tocava fer i total perquè igualment no podem provar el cotxe perquè hem de pujar la suspensió, doncs ja ho tindrem fet, deixem el cotxe aquí pujat i res, procedirem per pintar, això sí, en el següent capítol. Doneu like, subscriviu si no ho esteu encara i ens veurem al pròxim vídeo. Dum dum